Bona tarda, benvinguts, benvolgudes famílies. Gràcies per ser avui aquí a la tarda en la convocatòria del tema d'aquest trimestre que portem realitzant durant el curs aquestes trobades escola-família i que el tema d'avui és tan rellevant com és el fracàs escolar i l'abandonament prematur en els estudis a l'etapa secundària i en aquells casos de la no continuïtat en els estudis postobligatoris. Són tres eixos que englobats dintre d'un mateix paraigua, sota d'un mateix paraigua, que considerem que són importants a poder-ho parlar entre nosaltres i a veure com la comunitat educativa i la familiar podem treballar plegats per anar resolent part d'aquesta situació i millorar les perspectives dels nostres fills, perquè al cap i a fi aquest tema és un tema crucial que considerem que té incidència pel futur de tot l'alumnat, dels vostres fills i filles, de qui han de decidir què volen ser més endavant, quan ja estiguin a l'etapa més adulta. Bé, com a directora d'aquest centre, òbviament és un tema que em preocupa profundament, com a la resta de l'equip docent i en tot el claustre. I per tant, crec que és imprescindible compartir amb vosaltres, com us he dit, aquesta situació actual i exposar la proposta que com a centre volem oferir per millorar i a veure si entre tots plegats podem trobar més solucions i a més alhora tenir el vostre recolzament, perquè és un puntal fonamental. Com us ho deia, és fonamental que tant la comunitat educativa com la familiar treballem plegats, junts, per comprendre i abordar adequadament tots aquests indicadors o variables que incideixen en aquest fracàs escolar general, que dèiem, o aquest abandonament, l'absentisme crònic, o bé per què no continuen estudiant després de l'ESO, d'acord? Hem d'activar una motivació. Òbviament hi ha alguns casos específics que tenen alguna patologia, alguna cosa específica, aquests els treballarem individualment, però nosaltres el que fem referència és parlar a nivell general, per la majoria de l'alumnat del centre i per les famílies. Darrerament, o si heu llegit alguns articles que estan sortint en els diaris recentment, fan esmena o comenten l'índex de fracàs escolar que té Catalunya. I bé, aleshores hem de minimitzar aquest índex i això ens toca treballar, per això ens toca treballar tots plegats. Què entenem per concepte de fracàs escolar? Hi ha moltes interpretacions, però de fet el fracàs escolar en general va associat amb unes realitats com ara la manca de l'assoliment de les competències bàsiques pròpies de cada etapa d'ensenyament obligatori, la no obtenció de la GESO, el graduat en educació secundària obligatòria, o bé no haver superat les etapes que corresponien amb l'edat idònia, i això provoca un abandonament prematur i no s'acabi l'ESO. I després el fet de no continuar a través de fent cicles formatius de grau mig o un batxillerat, l'opció de que alguns alumnes opten per anar al món laboral perquè no els motiva a seguir estudiant. I hem d'esbrinar què és el que està passant i com podem ajudar per tenir alumnes, promocions i generacions més formades per també tenir ells i elles millor feina en el seu futur. Com us deia, això és responsabilitat. Les causes del fracàs escolar són una responsabilitat genèrica de la societat i, com us he dit, que respon a diferents principis, però que ni l'escola, ni la comunitat educativa, ni les famílies ens hem de posar d'esquena o bé ignorar-les, sinó què podem
fer o en què ens podem implicar per minimitzar i millorar l'èxit escolar. Com dèiem, alguns factors principals que hem comentat abans estan relacionats també amb temes socioculturals, que això està vinculat amb contextos socials no favorables, a necessitats bàsiques no garantides, això són casos específics. L'altre eix està vinculat amb les famílies, relacionat amb el capital cultural o social que té cada família, la motivació, els valors que té la família, les expectatives, com projectem en el nostre fill o filla al futur, com els animem, les reestructuracions familiars. Bé, i després, òbviament, també tenim el que és el pilar fonamental dintre del sistema educatiu, la política educativa, que va inherent, el que diríem, en el currículum. En alguns casos, la inadaptació del currículum, l'aplicació de les mesures de la política i reformes, etc., o aquests canvis de llei que fan que no acabin de ser suficients i creïn aquestes deficiències cap al nostre alumnat. L'escola és una institució, aquí ens trobem una comunitat educativa, professorat, la direcció, l'equip directiu, el personal del PAS i tot plegat, el clima del centre i el paper dels pares crea aquesta infraestructura que fa que aquest entorn, hem de fer que aquest entorn, disculpeu, sigui acollidor, que sigui que l'alumne quan estigui aquí és com m'hi sento identificat, s'identifiqui amb aquest espai, que el senti familiar i que està treballant per ell. I que a casa pugui parlar de l'escola com de l'escola parla de casa. Bé, per què ens preocupa l'abandonament prematur dels estudis en l'etapa secundària? Què passa amb aquest alumne que no gradua? Es troba després amb dificultats de trobar feina. Té una mancança pot tenir unes habilitats, però té una mancança poder de professionalitat. Poder hi ha una baixa autoestima i poder trigar uns quants anys a incorporar-se al món laboral i no amb una feina estable. Avui en dia és molt difícil que n'hi hagi, però sí que amb una feina en la qual tu et puguis anar modificant i triant el teu destí o el teu itinerari professional, i aquests alumnes que abandonen, com deia, acaben tenint feines precàries, mal pagades, mal assegurats i amb moltes dificultats per poder tirar endavant. Per tant, les oportunitats laborals, com us he dit, queden reduïdes i també queda reduït el seu desenvolupament personal. Aleshores, què podem fer per abordar aquesta situació des del centre? Quines accions des de l'equip directiu i amb el claustre hem considerat que podem anar oferint a les famílies, a l'alumnat i en els diferents nivells? Bé, us presento algunes possibles estratègies que volem iniciar pel proper curs i us volem fer saber ara, a veure què en penseu i què ens podeu ajudar a millorar, si és que us sembla, i entre tots hem d'ajudar a anar endavant. En primer lloc, volem crear un entorn educatiu inclusiu. Òbviament, treballem la inclusivitat a través del decret de la inclusivitat, però volem garantir-la, perquè a vegades és dir-hi, coneixem el decret, en parlem, però aplicar costa molt. Per tant,
el que volem fer és garantir-la al 100%, que tots els estudiants se sentin acceptats, no es vegin diferències. Cadascú té el seu ritme de treball, tothom té la seva singularitat i això nosaltres, com a centre, ho respectarem. I treballarem perquè tothom estigui atès dins de la seva diversitat, amb el dret de la igualtat d'oportunitats, perquè cada alumne desenvolupi el seu ritme, les seves capacitats i el seu propi potencial. Un altre aspecte que volem reforçar és el suport acadèmic. És important proporcionar recursos i eines addicionals per als alumnes que es presenten dificultats en el seu aprenentatge. I aquí ja estem tots implicats, i totes, tant des de la tutoria, des del professorat de suport, treballant en codocències en les aules. Farem o volem que tot aquell alumnat que presenta dificultats, que no s'atreveix a comunicar-ho a l'aula, que es despista, que prefereix desviar l'atenció cap a un altre lloc perquè ja ha perdut l'atenció, doncs aquest professorat de suport ajudi aquests alumnes a la concentració, ajudar-li a que preguntin, a treure-li la inquietud de dins i centrar-los una altra vegada cap a la tasca que han de treballar a l'aula, no? O l'atenció que han de tenir. I ajudar-los a anar-los superant aquest esglaonet de dificultat d'aprenentatge. Per tant, considerem que és clau que aquestes orientacions i aquest reforçament i aquest suport i aquest acompanyament que facin des de les tutories el professorat i el professorat que fa codocència, considerem que és una eina clau per superar els seus obstacles i motivar a l'alumnat. El tercer punt que considerem també molt important, i aquí esteu vosaltres, i és on demanem la vostra col·laboració. La implicació de les famílies. És molt important la vostra col·laboració i la vostra implicació. És essencial. Heu de participar i la vostra participació... Bé, avui esteu aquí, per tant és important, és un gran pas i valorem molt, perquè això vol dir que teniu interès pel tema i voleu el millor. Però no volem que sigueu agents passius, sinó que participeu activament. Després d'aquesta xerrada que haurem fet avui, volem veure també que les vostres inquietuds i que entre tots puguem ajudar-nos uns als altres, per superar també, com dèiem, els obstacles. Estem treballant per el mateix. La nostra tasca és que volem que el nostre alumne, el vostre fill o la vostra filla, tiri endavant. Volem el millor pel seu futur. Per tant, la participació vostra amb l'educació dels vostres fills ha de ser, doncs, curosa, valorar els seus progressos, establir rutines d'estudi, ajudar-los a tenir un horari, feu un suport emocional, motiveu-los, no els desanimeu, mireu de tenir un llenguatge no violent, no agressiu quan parleu de les situacions, sempre amb un enfoc, m'agrada molt com estàs fent la tasca, que bé, avui no m'ha anat bé, mare, pare, no et preocupis, segur que demà et sortirà millor, no aquelles frases que a vegades és que no vas estudiar, ets un tonto, ets una tonta, ja t'ho deia jo. Marxem d'aquest llenguatge negatiu i anem cap al més empàtic, el més assertiu possible, per tal que la motivació els ajudi a pujar també la seva autoestima i la seva autoconcepció. Perquè és que ells esperen de vosaltres que els accepteu tal com són i que els valoreu per com són, no per la nota que obtenen, sinó perquè són ells o elles. I el quart eix, o el quart punt que considerem rellevant també, és reforçar tot el que és el tema de l'orientació
i les tutories personalitzades. Amb el suport de les orientadores i orientadors que tenim al centre, fer també la tasca de les cotutories durant el curs. Això que garanteix que l'estudiant rebi l'orientació adequada per al seu futur trajecte educatiu i professional. Que ho fem al llarg de tota l'ESO, de primer a quart. Cada curs en relació a la seva edat. Òbviament, s'incedeix més a quart de l'ESO, a tercer ja se'ls va preparant, que vagin investigant, i a quart de l'ESO hem de començar a decidir el nostre itinerari. Què és el que vull fer després? Perquè aquesta orientació pugui fer-se, hem d'aconseguir que tothom arribi a acreditar i arribi a quart de l'ESO. Que acrediti amb la ESO. Com us deia, la tutoria personalitzada o cotutoria amb l'orientadora ajudarà a explorar més les necessitats pels vostres fills i filles i poder atendre'ls més personalment, com també tenir aquestes entrevistes individuals amb les famílies a veure com va la relació amb la motivació dels estudis. Mirarem que també aquestes sessions de tutoria amb famílies siguin més dinamitzades o més sovint i no una o dos per trimestre, un cop per trimestre, sinó tenir una continuïtat per conèixer-nos millor i poder treballar plegats. Per tant, per anar fent un resum del que estem dient, què cal evitar per tal d'evitar el fracàs escolar? Què és important? 1. La motivació. I els principals motivadors i motivadores sou els pares i les mares. Aquí això neix a casa. I si motivem des de casa els nostres fills i filles, ells assoliran els seus objectius acadèmics. D'aquesta manera, aquesta motivació, ells veuen augmentada la seva autoestima i se sentiran satisfets i motivats per seguir millorant i per anar creixent personalment, acadèmicament i començar a dibuixar el seu itinerari professional. Quan veiem que decauen, que les coses no van bé, des de casa, des del centre, actuar ràpidament contra els símptomes o els indicadors que ens facin veure que hi ha una senyal d'alarma. Parlar amb el tutor o amb la tutora, o tutora o tutor, trucar a la família. Ei, hem observat això, no sé què està passant, poder té algun mal de cap, està a hores baixes, cal reforçar i que l'alumne se senti acollit, que se senti que l'estem acompanyant, i que no està sol davant d'aquest trajecte, d'aquest camí, i que torni a recuperar la seva seguretat i la seva autoestima. I si això cal posar-se en contacte amb el Departament d'Orientació, amb les orientadores i orientadors del centre, doncs es fa i els dona el suport, el que calgui. No escatimarem esforços. En tercer lloc, també és molt important evitar la frustració. Allò que us deia, mirem de ser positius. No cal fer sentir insegur el nostre alumne, ni des de l'escola ni des de casa. S'han de sentir segurs. Amb un entorn segur es treballa millor. I ho hem de fer-ho tots i totes. La comunitat educativa com la familiar. Això és important. Això ajudarà a evitar la frustració. Aquest espai ha de ser un espai per ells agradable, com és el de casa seva. Quart, és important també tenir un espai d'estudi adequat a casa, un espai propi, que no hi hagi interferències ni de televisions, ni nanos jugant o crits. S'ha de buscar un moment adequat
un tranquil i amb la llum adequada, si és possible, i que pugui treballar. Amb aquell hàbit horari tingui el seu lloc de treball. I també, com us deia, l'eix més essencial, mantenir constantment aquest vincle intens entre la part afectiva de les famílies amb el centre educatiu. Si els fills us veuen implicats, veuen que us preocupeu per ells, per l'educació escolar, això reverteix, sens dubte, en una millora de resultats acadèmics dels vostres fills i filles. Nosaltres us podem ajudar en el procés d'orientació acadèmica i professional dels vostres fills i filles. I podem basar l'enfocament cap al tipus personal i que l'acompanyem com a persona, a que s'ajudi a plantejar un pla de vida i que no abandoni. Però això no es fa sol, això es fa amb equip. I l'equip, com us estic repetint constantment, no, direu, és que sempre està dient el mateix. Sí, és veritat, però és que és la base, la família i l'escola. També els valors que transmetem als nostres fills i filles tenen una relació directa que fa frenar el fracàs escolar o dona èxit escolar. Els valors són essencials. Per tant, treballem aquells que donen la voluntat de fer coses, el valor de l'autoconfiança, el valor de l'autoestima, el valor de l'esforç, el de la capacitat d'adaptació, la perseverança amb el treball, etc. També treballem aquells valors que estiguin relacionats amb l'àmbit personal i grupal, la cooperació, la solidaritat. Treballarem i treballeu la cohesió, l'ajuda mútua, això és important. D'acord? I l'escola també transmet valors. Representen valors de la societat i aquests són diversos i han de conviure en aquest centre. A casa n'hi ha uns i aquí ens construïm uns altres, però que aquests han d'anar units amb els que hi ha a casa. Per tant, han d'anar en direcció cap a un futur personal que s'implica i agafa compromís social perquè sap que la seva vida estarà en un entorn col·lectiu que ha de vetllar per una solidaritat, ha d'estar cohesionat i que això, a la llarga, serà a nivell individual molt gratificant perquè haurà pogut triar el seu itinerari de vida, el seu futur professional i, finalment, haurà aconseguit el seu èxit. Un èxit personal i ens haurem allunyat d'aquest fracàs escolar, que és el títol del tema d'avui de la conversa. Ara passaríem... Bé, jo ara ho deixo aquí i passem al torn de preguntes, participacions i aclariment com us he dit, de dubtes que hagueu escoltat durant la meva intervenció. Repeteixo l'agraïment i endavant.